Aquest és el moment en què l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Josep Castellnou, el president del casal d'avis del poble, Jaume Castellnou, i Pilar Magrinyà, cap de la unitat de planificació de la regió sanitària del Camp de Tarragona, destapaven conjuntament la placa commemorativa del nou centre assistencial de Vandellòs. Una infraestructura que concentra en el mateix edifici tres serveis molt importants per al futur desenvolupament del poble de Vandellòs. Aquest edifici havia de ser un edifici únic, perquè s'ha comptat de no tindre tres unitats disperses en un poble petit. El que interessa és que la gent estigui tota junta, que estigui el màxim possible en un lloc, doncs, que la màxima convivència i compartir, doncs, el temps i les experiències, no? D'aquesta forma creiem que podem tindre un millor servei i que els veïns se sentin més acompanyats uns amb els altres, el fet de poder estar junts més hores. La inauguració oficial del centre ha comptat amb una jornada de portes obertes on els veïns del poble han pogut veure in situ el resultat de gairebé dos anys d'obres. El nou centre assistencial té una superfície de gairebé 1.500 metres quadrats i ha costat prop de 2 milions d'euros. Aquesta obra, però, dona solució a les mancances que en el terreny del benestar social i de salut tenia el poble. El que es tracta és de desplaçar els serveis, recursos humans o tècnics en aquests llocs que, si tenen una infraestructura preparada, doncs això es pot dur a terme i la gent evita que s'hagi de desplaçar a un lloc més gran on està tot més concentrat. La política que està seguint el departament des de fa anys és precisament això, obrir instal·lacions més modestes, més petites que les que pots trobar en una ciutat, però que permeten fins a un cert nivell, doncs, donar els serveis sanitaris que pertoca, no?, a la població. Aquests centres així, i quan són polivalents encara més, doncs permeten que les sinergies des del punt de vista dels serveis siguin més grans, no?, i que puguis gaudir d'uns serveis que d'altra manera no podies tindre en un lloc petit. Amb la inauguració del centre assistencial es crea també una nova necessitat de metges al municipi, un factor important a tenir en compte, ja que actualment a Catalunya el nombre de metges és inferior a les necessitats de la població. Hi ha una manca de professionals molt gran, no solament aquí, sinó a tot Catalunya, això és cert. Això a vegades dificulta extremadament el trobar professionals. En l'àrea bàsica concreta d'Hospitalet-Vandellòs això també ens passa, costa molt de trobar gent i sobretot a l'estiu que et vulgui venir a treballar. De totes maneres, penso que sempre ens movem dins de límits acceptables i que en tot moment es dona l'assistència a tothom, tot i que a vegades, és veritat, a les èpoques aquestes de màxima pressió, en algun moment es pot produir una espera més llarga de la que se sol produir en altres èpoques de l'any. Aquest divendres, durant la inauguració, una de les persones més orgulloses d'aquest nou centre era, sens dubte, el president del casal d'avis de Vandellòs, Jaume Castellnou. Ara la gent d'aquí marxa satisfeta, perquè és una cosa preciosa, i per l'assumpte dels avis, que el que ens interessa, doncs, és molt important, perquè hi haurà el centre de dia, que aquí, doncs, ens anem fent grans tots, i he dit al discurs que els nostres fills, tothom treballa, doncs, si un dia convé, o bé una setmana que puguin anar de vacacions, si ens poden deixar, estan en plenes condicions encara, perquè el que he dit, que tinguem la dependència de les famílies, ens puguem quedar aquí, doncs hi puguin anar tranquils, que és el que interessa, perquè doncs, això és el primordial, inclús per més joves, que ho he anomenat diverses vegades. Els joves estaran molt tranquils si nosaltres estem ben cuidats aquí. El centre assistencial és, després d'aquesta inauguració oficial, una realitat. Els propers passos en matèria de salut i benestar passen, segons el consistori, per la construcció d'una residència. Que paral·lelament s'executaran els pisos assistits o tutelats, però que el que cal és anar al final, que és una residència dins el terme municipal, doncs per tindre ja, anem a dir d'alguna forma, tan clar el cercle del que pugui ser el servei sociosanitari. Després de l'esperada inauguració del centre, ara falta saber quan entraran en funcionament els diferents serveis. En aquest sentit, està previst que la setmana que ve comenci a funcionar el centre mèdic. Pel que fa al casal d'avis, només cal fer el trasllat des de l'actual seu al costat del pavelló poliesportiu. Per últim, la posada en marxa del centre de dia està a l'espera de la concessió de la gestió d'aquest servei, la qual es farà també properament.